Nosaltres vam decidir participar en aquest programa perquè coneixem una miqueta aquest material. A cicle mitjà a la nostra escola des de fa temps fem un taller de laboratori i és un material que hem utilitzat moltes vegades per iniciar el projecte o per fer alguna activitat en concret. No havíem fet mai cap taller i ens ha agradat molt poder tenir el taller sobre arqueologia que hem fet enguany. Aquest any amb la pandèmia hem estat treballant al nostre entorn proper. A prop de la nostra escola tenim un jaciment arqueològic i ens semblava que fer el taller seria un bon punt de partida i inici del projecte i que seria molt engrescador per la canalla i realment així va ser. L'impacte que ha tingut el fet de fer el taller amb la canalla ha estat molt positiu. Va ser un bon inici, tal com he explicat abans, del projecte sobre el món dels ibers que després a continuació vam fer amb la visita a un jaciment arqueològic i l'impacte, a banda de que van veure que gaudien i que aprenien, a més es van inventar el joc de fer d'arqueòlegs a l'hora del pati i ha sigut una activitat que han mantingut des que vam fer el taller fins ara a final de curs. Ens ha agradat molt la manera com està plantejat el taller, metodologia que sempre, i aquesta manera tan vivencial i tan propera, però al mateix temps rigorosa de treballar la ciència. Els nens estan en un àmbit molt, diguéssim, especial. Un àmbit on les preocupacions i les pors sempre estan en prioritari, saps? Però si ve una persona com vosaltres, feu una activitat, els feu sortir d'aquestes pors i aquests neguits. És com sortir de l'hospital sense sortir-ne. Amb el seu cap surten. I això és sempre positiu, sempre és un 10. Per tant, m'ha agradat molt dir-los als nens que me'n recordo que deia jo soc la Laia i la Joan del conte, això se'ls va quedar. Bueno, va ser al·lucinant, no? Diu, ostres, tu ets la del conte? Doncs sí, jo sóc la Laura del conte i jo sóc en Joan. Era graciós, no? Això va ser un xoc així molt agradable i molt simpàtic i als nens els va quedar molt gravat i s'emportaven el conte encara més contents perquè pensaven que havien vist i havien viscut una experiència i una activitat amb els protagonistes del conte. I que ho facis fora d'aquí. Doncs una activitat feta aquí és com en qualsevol escola o aula ordinària. Sempre. Vull dir que sempre penseu que la petjada que deixeu aquí sempre serà més profunda que qualsevol altre lloc. El que també és molt bo és que al nen li deixis actuar, saps? Que el deixis remenar, que el deixis... Perquè aquí té una vida molt passiva, poca cosa pot fer, saps? Està molt al llit, està molt... I és bo que, evidentment, amb molta psicologia, perquè a vegades hi ha un nen que li faries fer coses que no pot fer. Llavors has d'estar tenir molta tacte i de dir, doncs aquest nen li faré fer just el que pot. Per exemple, no es pot aixecar o no es pot moure el braç dret perquè té la via o perquè té, jo que sé, 1000 coses que tenim amb aquests nens, doncs tenir una mica cura del que pot arribar i no. Però sí que fer-los interactuar i qualsevol cosa que feu que ells actuïn és molt important. He decidit participar al programa perquè vam creure que era una activitat molt interessant per treballar les ciències a l'aula. El fet és incloure-ho, per exemple, amb diferents activitats que hem realitzat a l'escola, com la Setmana de la Ciència. O sí que hem fet servir el mètode científic per a algunes altres activitats que ens han sortit del dia a dia. La nostra experiència ha sigut molt positiva, ja que l'alumnat ha gaudit molt realitzant els experiments, ha conegut els protagonistes dels llibres i això ha afavorit molt que se sentissin identificats amb les històries que anaven explicant ells. Doncs sí que ens hem adonat que després de fer el taller els nens van recapacitar i van relacionar alguns dels coneixements que van adquirir durant la realització, els han extrapolat a altres moments de la seva vida. Fins i tot quan nosaltres vam realitzar el taller dels aliments i sí que som més conscients a l'hora d'anar a comprar de quins productes compren, per exemple. La metodologia de les activitats o el format de les activitats és molt interessant perquè se basa a partir d'un llibre per a després realitzar els experiments. I el tindre a l'abast aquests llibres als nens ha fomentat també la seva motivació a l'hora de llegir i veure que a través dels llibres també poden viure aventures.
I a banda, posar-li la part pràctica de l'experimentació és molt interessant perquè a través de l'experiència l'alumnat aprèn molt millor allò que s'està explicant. El punt fort creiem una mica que és la metodologia, la manera en què els protagonistes entren a l'aula i els educadors, els que realitzen el taller, fan com que són els protagonistes dels llibres, no? I el punt fort és això, aquesta unió de la lectura amb el mètode científic. Motivadora, experimental i... Vivencial. Vivencial, sí. Divertida també, no? Sí, també divertida. Motivadora, entretinguda, li posaria educativa, sempre educa, no? Sempre hi ha un fons educatiu. Sí, sempre ensenya, sempre dones una lliçó amb l'activitat que fas. És didàctic, penso que són uns tallers molt didàctics, rigorosos per la manera com tracten el mètode científic i ciència, evidentment, que és el nucli més important del plantejament que feu.